El Palau de Congressos de València ha acollit la Nit de l'Economia Valenciana, un esdeveniment organitzat per la Cambra de Comerç de València. L'acte va comptar amb una nodrida representació política i va estar presidit per la ministra d'Indústria, Comerç i Turisme, Reyes Maroto, que va ser rebuda pel president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig. Puig va iniciar la seva intervenció recordant que les causes dels problemes d'avui és la geopolítica, que amb determinades decisions es posa en perill la pau. Al temps va incidir que també amb la política econòmica es pot lluitar contra la inflació. El president de la Generalitat declarava que cadascú ha d'aportar allò que puga en cada situació i que des de l'Institut Valencià de Finances van a invertir-se 101 milions d'euros destinats a diverses mesures com préstecs o actualització fiscal. Como saben, las causas de los problemas de hoy están en la geopolítica. Desgraciadamente, se han tomado decisiones por parte de el señor Putin, se han tomado unas decisiones que ponen en riesgo la paz y ponen en riesgo el futuro de nuestros países. Por eso, cada uno debe aportar lo que pueda en esta situación. Y la Generalitat lo quiere hacer. El Instituto Valencià de Finances pondrá en marcha este mes líneas, el Reactiva IBF y Reactiva FEDER, con 180 millones de euros para intentar precisamente ayudar en la medida de lo posible a las empresas en estas circunstancias. Serán préstamos de hasta 5 millones bonificados y a tipo fijo para inversión y gastos operativos de las empresas valencianas. También saben que el Consejo está preparando una actualización fiscal para atenuar la pérdida adquisitiva de las familias, proteger la actividad económica y el empleo y propiciar nuevas oportunidades. Més de 1.000 empreses valencianes van participar ahir en la Nit de l'Economia Valenciana, un acte que va estar marcat per l'homenatge a França com a país convidat.